DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a la gent que li agrada la música i els DJs. Aquí estem de nou per tindre continguts interessants com la participació de Mike Platinas, que avui ens porta la quarta part de cançons famoses que no són les originals. Tindrem a J.M. Sánchez, tindrem novetats. Avui tenim un convidat de luxe que els que fa uns anys que estem en aquest món dels DJs sabem que és un DJ de referència a la nostra ciutat. Ell és Javi Berbis. Javi, buenas noches, buena nit. Buenas noches, Manel, ¿cómo estáis? Pues muy bien, estamos aquí, bueno, un poquito con la música. Hoy empezamos con un gran DJ que eres tú y que muchas de las personas que nos ven y nos oyen saben que eres un DJ pues, muy reconocido en nuestra ciudad, que lleva una larga trayectoria musical y que hoy nos traes alguna noticia importante, ¿no? Pues sí, nada, comentaros que hacemos el segundo aniversario de Línea Club, el local que estamos programando semanalmente, como ya comentamos a principios del programa cuando inauguramos. Y nada, comentaros un poquito lo que va a ser el segundo aniversario, que será el sábado 2 de marzo. Te explico así un poco por encima cómo irá todo el tema. Abriremos a las 6 de la tarde, harán un warm-up los DJ residentes y jockey sorpresa. Va a ser un evento gratuito. Y bueno, el artista que hemos elegido estrella para que haya una noche redonda es Ángel Molina. Os conoceréis, es uno de los artistas con más solera en este país, más representativos a nivel nacional, con una larga trayectoria en muchos festivales de toda Europa y del mundo entero, trabajando también para Sona todas las ediciones y este año cerrando el mismo. Va a ser una entrada gratuita y abriremos a las 6, entonces hasta las 11 iremos poniendo pulseras para los asistentes que tendrán derecho a entrar, y a partir de las 11 con el aforo completo ya no se puede garantizar la entrada, más que nada para que lo sepa la gente. En nuestra ciudad hay unos DJs que dais una alternativa que no es la de siempre, o al menos la que quizás llena más salas, pero que es una alternativa muy interesante. Es una alternativa que, en mi opinión, fuera de Lleida, funciona muy bien. Y aquí, bueno, pues tenemos a personas como tú que intentan pues promocionar este tipo de estilos musicales. Bueno, dentro de lo que barajamos en Línea Club, que el estilo primordial es el techno, esta noche, pues bueno, Ángel Molina se ha dado, la contratación del mismo no ha sido fácil, pero bueno, él ha puesto también de su parte, porque también a artistas de esta envergadura les gusta pues proyectos como este. Claro. Después, como te he dicho antes, ver a un artista de este calibre en un espacio pequeño, porque en realidad pues en Línea Club pues tiene un aforo de unas 90 personas y además gratuito, pues la verdad es que para la ciudad es una... Mejor imposible. Recordamos la fecha. Es el día 2 de marzo y bueno, ahí en Línea Club, segundo aniversario. Pues muchísimas gracias, Javi. Estaremos allí, seguro que mucha gente estaremos allí. No nos lo queremos perder y gracias por la información y nos vemos pronto. Ya sabes que aquí puedes venir cuando quieras a contarnos lo que te apetezca. Muchísimas gracias por este espacio que nos brindas y nada, felicitarte por el buen trabajo como siempre. Muchas gracias, Javi. Adiós. Vinga, hasta ahora. Nosaltres seguim ara amb una de les novetats d'aquesta setmana i la nova cançó d'Ariana DeBose, de Boy George, del grup dels 80 Culture Club, i el guitarrista famós Neil Rogers, amb un track molt dens que es titula Electric Energy. Després, Mike Platinas, no t'ho perdis avui. Walking down the street, never looking for a fight. All those bad boys call you freaks, so your mother thinks they're right. Screaming for the glitter boys, all the devils you employ, all the things you fake.
seguim parlant de versions. Bueno, aquesta és la meva versió i la versió de Mike Platinas és aquesta. Hola, què Mike, tal, com esteu? Bona nit, com estàs? Bona nit, estic bé, perquè avui serà el quart programa d'aquesta sèrie de versions de cançons. Hola, Manel, hola, amics de Lleida Televisió, i hola, salutacions a tots els que ens veieu després a través d'internet, a través de YouTube. Com va el fred, Mike? Avui millor. Sí, avui estic millor. l'altre dia... Sí. Avui m'anirà Estàs fins aquí l'altre dia. Sí, l'altre dia va ser terrible, va fer un fred terrible. Avui parlem de versions i de versions de cançons que són més famoses que les originals. Atenció a això. Anem a començar amb una que coneixeu seguríssim, que és dels Fugees, i és aquesta. Segur que el coneixeu, un supertema de l'any 96 que va tenir un Grammy al 97. De fet, és una suma d'influències. El tema original, un ritme d'un tema del grup A Tribe Called Quest, que ells havien samplejat d'una altra cançó als 60 del grup Rotary Connection. Aquesta mena de combinacions de robatoris i de sumes de diferents elements és molt habitual en el món del hip-hop. I en el R&B actual dels Estats Units. I als 90 va fer l'explosió bèstia aquesta. Oh, i tant, i tant. I el que més crida l'atenció és la fantàstica veu de la cantant de Fugees, de Lauryn Hill. Aquesta rapera i cantant i compositora l'han anomenat alguns la reina del hip-hop. I el nom del grup, Fugees, és l'abreviatura de Refugees, de refugiats, que és un nom que es sol aplicar als Estats Units a la gent que són d'origen haitià, són d'Haití, de l'illa d'Haití. En qualsevol cas, com a curiositat, està bé saber que l'original no és de Fugees ni de Lauryn Hill, no. L'original, atenció, és de l'any 73 d'una gran cantant de soul i jazz que va tenir en el seu moment aquest número 1 als Estats Units amb aquesta original, Killing Me Softly with His Song. Strumming my back with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with... També va guanyar un altre Grammy. No, a més, és una d'aquestes cançons que els que portem anys amb la música, aquesta sí que la coneixíem. I sí que quan va sortir la versió vam dir, mira, quina cançó més bona. Versió Roberta Flack, sí, ho vam dir tots. Però és curiós perquè en aquest cas ja l'original va ser un número 1 als Estats Units amb un Grammy i ells van repetir també un altre Grammy i un altre número 1. O sigui que és curiosíssim com... Sí. Això demostra una vegada més que la música és universal i que un temazo és temazo, passin els anys que passin. Sí. Pots reversionar i segueix sent un número 1. Anem al segon tema d'avui, que tots coneixem perquè la versió més coneguda d'aquesta cançó la va cantar el pare de l'actriu i cantant Miley Cyrus, que és el tema estrella de la seva carrera, la carrera del pare, perquè se'l coneix bàsicament per aquesta cançó, i ell és Billy Ray Cyrus, i la cançó, la versió que ell va treure l'any 92, tipus country, un tema country, la versió country, del tema Achy Breaky Heart. Don't tell my heart, my achy breaky heart, I just don't think you'd understand. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Que més o menys vol dir una cosa així com Achy Breaky Heart, vol dir una cosa així com cor trencadet i que em fa mal. Sí. Que em fa una mica de mal. Més o menys és difícil de traduir perquè és un joc de paraules, Però aquí ve la història interessant. L'original és dels Marcy Brothers i no es deia Achy Breaky Heart, no. L'original es deia Don't Tell My Heart, no li diguis al meu cor, i és aquesta. But don't tell my heart, my achy breaking heart, I just don't think you'd understand.
'cause if you tell my heart, my aching. Que és molt semblant a la del Billy Ray Molt, Cyrus. i a més és curiós perquè una de les coses que destaquen d'aquesta cançó és el ball Sí. que van crear a raó d'aquesta cançó. I va Sí, ser, perquè- jo crec que va ser dels Clar. primers que és un ball que tota la gent, quan sona, la ballen. Perquè la versió del Billy Ray Cyrus, el pare de la Miley Cyrus, estava enfocada més al mercat country. Però que el country hi ha una forma concreta de ballar-lo. Aquí està la clau. I això és el que va passar amb la versió espanyola. Això et volia dir, perquè jo veig que aquí no me l'has preparat. No te l'he i preparat, però ho comentem. Que aquí Ho comentem a Espanya i jo es coneix ràpidament tinc el buscador aquí. No rompas más mi pobre cucharón, no rompas más mi pobre cucharón, del Coyote Dax. No l'hem preparat perquè la coneixem tots de sobres i No, tal. Mike, jo sóc molt ràpid i ara te la tinc preparada aquí, Ah, sí? Sí. A veure, quina és? Mira, és aquesta. No rompas más mi pobre corazón. Estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás 1000 pedazos, quiérelo. Sí. És que hi ha molta gent que no sap que aquesta és una versió d'una cançó americana. No, però és una versió de la de Billy Ray Cyrus que al mateix temps és versió de la de Cariquà. Marcy Brothers. I el ball també és una versió del ball americà. També, és un rotllo country. Quin lío, El tercer tema d'avui, que anem malament de temps, Manel. Sí. Fatal. Anem a un dels grans grups de la història de la música, que són The Beatles i el seu Twist and Shout, de l'any 63. Als seus inicis, els Beatles feien moltes versions, molts covers de temes d'altres artistes, però en aquest cas van fer una versió del Twist and Shout d'un any abans, perquè la versió dels Beatles és del 63, doncs ells van fer una versió de la versió dels Isley Brothers del 62, que és aquesta. Però aquí no acaba la història, perquè l'original és una altra anterior. La de Beatles és del 63, les Isley Brothers és del 62. Doncs l'original és del 61, de Top Notes, i era aquesta. Realment la feina d'arranjaments i de canvis d'Isley Brothers va ser fantàstica, que és de fet la versió en la que es van basar els Beatles, com diem. Però segur que al 64 va fer un altre grup una altra versió, perquè per lo que veig 61, 62, 63... Sí, és que s'ha fet moltes versions posteriors, evidentment, però és curiós com de l'original dels Top Notes, que per cert no es deia Twist and Shout, es deia Shake It Up Baby, però vaja, és la mateixa cançó. De la versió aquesta a la segona versió de Isley Brothers hi ha un salt important. I després els Beatles van prendre la d'Isley Brothers i la van fer pràcticament molt i molt semblant. Anem al quart tema d'avui, i l'últim, perquè ja anem malament de temps. Aquest és probablement el tema més energètic dels directes de Tina Turner. I el va cantar ella i els, que en aquest moment era el seu marit, el Ike and Tina Turner, a l'any 71, i el tema es diu Proud Mary. Això que acabem de veure és un directe de l'any 2000 i aquest tema era probablement el moment, com he dit, de màxim impacte als concerts en directe durant dècades, durant tota la història de Tina Turner. Era una explosió d'energia i van guanyar un Grammy a l'any 72 per aquesta versió que va ser número 4 a Estats Units. Però no ho endevines, Manel, no era la versió original. No. I l'original també és molt bona. L'original també és un temazo. És un tema de l'any 69, de Creedence Clearwater Revival, i aquesta és una versió d'aquest tema que van cantar en directe al Royal Albert Hall. Aquesta. Keep on turning, and keep on burning.
Aquesta original de John Fogerty és perfectament coneguda, però Tina Turner li va donar la volta. És una cançó de dir... És una cançó que dic que quan parles d'algú que és ja d'aquella època, el grup Creedence, a més, com no saben dir normalment tot el nom, normalment la gent diu Creedence, els Creedence. Els Creedence, sí. Un dels grans grups dels 70. Sí, molt. Aquesta cançó està dedicada originalment la lletra al Proud Mary, que era un barco, era un vaixell, que feia una ruta pel riu Mississippi. I l'original dels Creedence, com dius tu i com diu molta gent, va ser número 2 als Estats Units. Per tant, no és que versionés la Tina Turner una cançó desconeguda, sinó que va agafar una cançó molt coneguda i li va donar totalment la volta, i ja dic que era una barbaritat veure-la en directe. Exacte, és una de les cançons que més fama li ha donat a la Tina Turner, i després quan li ha fet tributos aquests i tal, sempre han versionat aquesta. Hi ha una versió de la Beyoncé que és espectacular. Sí, senyor. No, una de les grans cançons de la història de la música, sobretot en aquesta versió d'Ike and Tina Turner. I fins aquí, amics, no sé com anem de temps, però arribem en aquesta... Avui estàvem, crec que el número 4, crec que érem dit, de la versió... Sí, versions 4, que tinc aquí la xuletilla, Versions 4. El proper divendres, Manel, tenim més versions preparades de temes molt coneguts que en realitat venien d'una altra versió original anterior i que molts no ho sabeu, però ho sabreu el proper divendres. Salutacions. Gràcies, Mike. Bona nit. A tu i a vosaltres. Adéu. Nou track dels Pet Shop Boys, que per a molts no cal presentació. Un tema molt ballable i amb el seu estil habitual. I ara seguim ballant amb els clàssics de J.M. Sánchez. De nou amb tots vosaltres, bon vespre, amics i amigues. Anem a submergir-nos en l'encant musical d'un dels grans. Us parlem de Phil Collins, músic, cantant i compositor reconegut per la seva carrera musical, no tan sols com a solista, sinó també com a membre de la mítica banda Genesis. Des del seu long play anomenat Hello, I Must Be Going, la cançó You Can Hurry Love, un tema original de l'any 66 que pertany a la banda de Supremes. Aquesta, la versió que escoltarem a continuació, és de l'any 82. Rànquing en la llista britànica, 8 setmanes al top 10, 2 setmanes número 1. Això va ser al gener del 83. Tot un clàssic amb tots vosaltres. Brutal i sensacional. Anem ara a parlar del grup de música dance que té les arrels a Alemanya i que ens transportaran a la dècada dels 90. Són de Culture Beat. El tema que us estem presentat va estar llançat l'any 93 i va tenir un bon desenvolupament a les llistes d'èxits en diferents països, presentant-nos ritmes totalment contagiosos, enèrgics, vibrants i accelerats, i una entrega total en la veu de Tanya Evans. El bitllet d'avui ens deixa l'any 93, any del llançament del tema Anything, el qual va estar 4
4 setmanes dins el top 10 l'any 94, sent la seva posició màxima la 5a. Fins aquí la nostra intervenció. Sigueu molt feliços i tingueu molt bon cap de setmana. Com sempre, en cabina per a tots vosaltres, en J.M. Sánchez. Quins bons temps quan es ballava la música de Culture Beat. Nosaltres arribem fins aquí. I com sempre han sortit moltes novetats que us convido a buscar, per exemple, a YouTube, per sentir-les i gaudir-les, com la nova cançó de Mark Knopfler, la nova de Depeche Mode, de Kygo, Fangoria, Justin Timberlake, Ina, Morad. La setmana vinent tornarem amb més música, més DJs, més novetats, notícies. No falteu, si us plau, ens veiem. Moltes gràcies i adeu. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.